Our website is goldenmean.info. La nostra pagina web es goldenmean.info. And the Spanish website is goldenmean.info/spanish. Y la versió espanyola és la mateixa cosa amb barra espanyol, Spanish. And the international curriculum on biologic architecture we teach, the website is goldenmean.info/architecture. El currículum internacional és també en aquesta adreça. On biologic architecture. I en arquitectura biològica. I'd like to thank you for bringing up Alexander Lauterwasser. This is his film. T'agraeixo que hagis parlat de... Lauterwasser. Aquesta és un vídeo set. And indeed, we agree that the wave mechanic of life and living architecture starts with sound. You're right. I estic d'acord que l'arquitectura comença amb les ones... begins with sound, yes? But we're going to add a dimension to that, which is my field, electrical engineering. Però jo afegiré una altra dimensió, que és el meu camp, que és l'enginyeria electrònica. Yes, and so instead of calling this lecture biologic architecture, I call this lecture the electrical architecture of biology. Diria que aquesta conferència es diria Electrical Architecture of Biology. Arquitectura electrònica de la biologia. And essentially, if we study how biology creates living architecture, we will know how to design a building. Si estudiem com, si veiem com l'arquitectura biològica crea... to create life. Crea la vida, then we'll learn how to design a building. Podrem entendre com dissenyar un edifici. So let's look at the electrical architecture of biology. Ara mirarem l'arquitectura electrònica biològica. This is a pine cone. Això és un conus d'una pinya. And here is the electrical engineering instructions for making a living building, actually. I aquestes són les instruccions electròniques biològiques per dissenyar un ésser viu. What we learn is that the pine cone has a variable amount of voltage or electric power that it generates if you measure that from top to bottom. Lo que veiem és que hi ha una variació en el voltatge des de la part de sota a la part de dalt en la pinya. In a pine cone or a chicken egg, that voltage will vary from about 4 to 12 millivolts. La variació és de 4 a 12 millivolts. And the source of that voltage is life. I l'origen d'aquest voltatge és la vida. So your biology teacher should not get a paycheck unless they know where that voltage came from. El vostre professor de biologia no hauria de cobrar sense saber quin és l'origen d'aquesta variació de voltatge. And you're right, the source of that voltage of life is wave mechanics. You're right, yes? L'origen d'aquesta variació de voltatge és la mecànica de ones. But we need to understand the sound wave also in terms of a voltage wave. Tenim que entendre el so de les ones en relació al voltatge. Yes, specifically when the sound pressure is converted to electrical voltage, which is also pressure. Quan el so, les ones del so, es transformen en voltatge. Which is both are a pressure. Que és una pressió. Yes. The term for that in electrical engineering is called piezoelectric. Això en electrònica es diu piezoelèctric. Yes. So, in effect, this is a spherical capacitor in engineering terms. Això en termes d'enginyeria és una circa? Spherical capacitor. Un capacitador circa? Esfèric. Thank you. So, each of the seeds on this pine cone
is a condenser, a capacitor. Each seed. Cada llavor de la pinya és un capacitador. Condensador. Un condensador. Yes. And you're right. The ratio of those seeds is related to the golden mean, section aurea. La relació d'aquestes llavors està relacionada amb la proporció aurea. And we wrote the new equation to explain why. Hem escrit una nova equació per explicar per què. Because the golden ratio mathematically eliminates destructive interference. Perquè la relació, la proporció àurea matemàticament elimina la interferència. Interference destructive. La interferència destructiva. Right. In other words, the golden ratio is the solution to constructive interference in wave mechanics. En el sistema de ones mecàniques, la proporció àurea ajuda a construir la interferència. The constructive, which is in wave mechanical terms, that's called implosion, constructive interference at its optimum. En el sistema de ona mecànica es diu implosió. Which is optimized constructive interference, yeah? Que és una interferència constructiva optimizada. So, to look at the geometry of that visually is the fun part. La geometria, la part visual geomètrica seria aquesta. So here is the golden spiral from its side, yes? Aquesta seria l'espiral àurea vista de costat. You see how from its side it looks like what you call the caduceus, yeah? Veieu com de costat es col... The caduceus. See the caduceus? See the caduceus there? Caduceus. No sé què. Caduceus. And the caduceus is, in science, is called the conjugation of phases, or phase conjugation. En ciència, el caduceus és la conjugació de les cares. The phase, phase conjugation. And that means that, just like when you have love relations, you conjugate your DNA. Això vol dir que quan es tenia una relació amorosa hi ha una conjugació de l'ADN. You're finding out which waves emerge after all of them interfere. I us doneu compte de quines són les facetes d'aquest ADN que estan interactuant. Call that conjugal relations. Relacions conjugals. And waves do the same thing. Les ones és el mateix. And it turns out that golden ratio solves the problem. I sembla que la proporció àurea solves the problem of allowing the most waves to interfere constructively. Ajuda a solucionar el problema perquè hi hagi la major quantitat d'ones en conjugació. So if you see here on the bottom right, si veieu aquí a baix a la dreta, if I take that golden spiral, si jo agafo aquesta espiral àurea, actually 10 of them, 10 d'aquestes espirals àurees, in red on the bottom right, en vermell a baix a la dreta, that you have the top-down view of DNA. Tenim la vista des de dalt de l'ADN. And also the top-down view of every living protein. I la vista des de dalt de qualsevol proteïna d'un ésser viu. And I wrote the equation to prove that that's also the top-down view of the electrons of hydrogen. I jo he escrit que això també és l'equació dels àtoms d'hidrogen. And so notice that if you animate that spiral on the implosion cone, si es fem una animació del conus i de la implosió, note that the shape of the two red cones looks like two pine cones kissing noses there. Veieu com es dibuixen com dos pinyes que es fan petó. That's, in physics, is called phase conjugation. Això en física es diu conjugació, fase de conjugació. If you do that with lasers, you get self-organization and time reversal. Si feu això amb làsers, obtindreu... Self-organization and... Auto-organització. And time reversal. I reversió del temps. And if you do that with the electricity of your brain waves, you have bliss and peak perception. Si vosaltres feu això amb les ones del vostre cervell, obtindreu una sensació de benedicció o de pau. Yes, un clímax de pau. That's right. So, the secret of life
is all about teaching pine cones to kiss noses. El secret de la vida és trobar aquests conus que s'estan donant petons. Now notice if I rotate that golden spiral here. Si jo faig una rotació de la espiral àurea aquí. You see how it makes a cup within a cup that's infinite? Veieu com és com una copa dins una altra copa que és que va a l'infinit. So this is the mathematics, actually what's called the Holy Grail. Això en matemàtiques és el que l'equivalent del Holy Grail és el Santo Grial. And you see that the physics term or the mathematic term for that concept where the inside looks like the outside. Veieu com físicament o matemàticament el de dins és com el de fora. The mathematics term would be fractality, a fractal. Matemàticament es diu fractalitat. In mathematics, it's clear the only infinite compression is fractal. En matemàticament, la única compressió infinita és fractal. But now we understand that in electrical engineering terms, in order to understand the origin of life. Ara veiem com en terms d'enginyeria electromecànica és el està relacionat amb la vida. Sí. So, specifically, golden ratio perfected fractal phase conjugation is the electric origin, cause and mechanism of la proporció àurea perfectament fractal, la fase de conjugació de ones amb càrrega és l'origen elèctric i la causa i el mecanisme of all centripetal and self-organizing forces. De totes les forces organitzades i centrípetes. It's the cause of gravity. La causa de la gravetat. It's the cause of life force. La causa de la força de la vida. It's the cause of perception. La percepció. It's the cause of bliss and enlightenment. Pau i il·luminació. It's the origin of alphabet and symbol. L'origen de l'alfabet i el símbol. And it's the physics of the reason color exists, for example. I és una de les raons per les quals existeix el color. And again, you can read the mathematics of that at the technical article on which this is based. Les raons matemàtiques, les raons de tot això estan en un article matemàtic. Which is our technical website, fractalfield.com. Fractalfield.com, que és la pàgina web. / mathematics of fusion. Guió matemàtiques fusion. Mathematics of fusion. Of fusion. Yes. In other words, en altres paraules, if you create a wave geometry, si podeu crear geometria de ones, which is centripetal, que sigui centrípeta, For example, a rose, a fern, a pine cone shape. Una rosa, una piña. Or a pine cone shape. If you make un cono de en forma de una piña en forma de cono. If you make the field centripetal, you make life. Si podeu fer un camp centríped, podeu crear vida. This, for example, is a magnetic map of the original plan for the city of Prague. Aquest és un plànol magnètic de la ciutat de Praga. Note that it's a rose. Podeu veure que és com una rosa. We noted there that we experienced increased lucid dreaming, actually. Hem experimentat somnis lúcids. But one thing you could say for certain is this city attracts life force, money, and tourists. I podem constatar que aquesta ciutat està atraient força de vida, visitants i diners. And so it's very practical that if you want your city to be attractive, it must be electrically attractive. Si voleu que la vostra ciutat sigui atractiva, teniu que fer que sigui elèctricament atractiva. In fact, the other biologic architect who teaches our curriculum, l'altre arquitecte que fa construccions en formes biològiques, Olga from Prague, és un arquitecte de Praga. He actually specialized in taking a village or a town and he would
make a magnetic map of the city square in the town. És un arquitecte que s'especialitza en fer, en treballar primer en un plànol magnètic de la ciutat on treballa. And he would actually rearrange the magnetic lines so that in the city square of the town, the magnetic lines were marked in colored stone. Okay, i llavors el que fa és que recol·loca aquestes línies magnètiques, per exemple, en la plaça central de la ciutat, i les col·loca en seguint unes pedres. And so that actually the when the child crosses the magnetic line in the town center, quan els nens estan atravessant aquestes línies magnètiques en el centre de la ciutat, the child walks over the colored stone so he can, when the child is feeling the magnetic line of the water vein underground, the colored stone is marking that for the child. Yes? I llavors, al col·locar aquestes pedres i els nens, quan travessen aquestes línies, aquestes pedres, se n'adonen compte de que estan atravessant aquestes línies magnètiques. The point is that the life of the town is actually the magnetic river. De fet, el punt és que la vida de la ciutat és el riu magnètic. In fact, your blood was designed to bend a magnetic line. La vostra sang va ser dissenyada per doblegar aquesta línia magnètica. And dousing geobiology what Stefan Cardino does. I fent una cosa semblant a el que fa Stefan Cardino amb la geobiologia. But from an electrical engineering perspective, we would say that if you can't feel a magnetic line, you can't feel, actually. Des d'un punt de vista electromagnètic, podem dir que si podeu sentir una línia electromagnètica, la podeu sentir. And so your homework, els vostres deures, for this course in a sense, per aquest curs, is you go make a magnetic map of your bed and your house and your garden and your city. Hauríeu de fer un mapa de les línies magnètiques de la vostra habitació, de la vostra casa i de la vostra ciutat. And your job is to rearrange the magnetic map to look like a rose. I la vostra feina seria recol·locar totes aquestes línies perquè tinguin una configuració com una rosa. You see, if the electrical geometry, which is the musical geometry, si la geometria elèctrica, que és com la geometria musical, if it is implosive, if it is centripetal, si és implosiva, si és centrípeta, then it can be alive. No, llavors pot tenir vida. The term for that in physics is called charge distribution efficiency. Això vol dir càrrega distribuïda eficaçment. Roses, ferns, onions and pine cones, they're very good at that. Roses, fern, onion, cebes, pinyes de pi. Ho fan molt bé. This is because they're fractal. Perquè són fractals. Which, by having that implosion of centripetal electrical force at the center, perquè tenen aquesta força elèctrica centrípeta en el centre, all the waves are sorted into phase. Totes les ones estan triades en una fase. It is, for example, ultimately the definition of sacred space. Que al límit, al final, seria la definició d'un espai sagrat. You see, Professor Korotkov, who is our good friend, he invented this system, the GDV. Que és un amic nostre, va inventar aquest sistema de GDV. Gas Discharge Visualization, GDV. Descàrrega de gas visual. Visualització de les descàrregues de gas. Essentially a sophisticated Kirlian photography, in this case of the fingertips. És una fotografia Kirlian sofisticada de les dels dígits de les mans. And by mapping the geometry of the electric charge, the aura, of the fingertips, sí, i quan ha fet una planimetria de les descàrregues dels dígits, with thousands of medical studies, con milers d'estudis mèdics, the computer can make an accurate
el charge map of your body, of your aura. L'ordinador pot fer un mapa bastant precís de la vostra aura. And this person here has a hole in their aura here. Aquesta persona té un forat en la seva aura. And we know why. This person has been sitting in front of an old-fashioned CRT computer screen too long and it burned a hole in their aura right here. I aquesta persona va seure massa temps davant d'un televisor de les antigues pantalles. And it's medically proven that the coherence of this charge bubble, this aura, i està mèdicament provat que aquestes descàrregues en l'aura is one of the most important predictors of health. És una de les més importants mitjans de predicció de problemes de malalties. And Korotkov works with thousands of medical doctors actually from St. Petersburg. I el doctor Korotkov va treballar amb molts pacients a Sant Petersburg. And he also then electrically measured, també va medir electrònicament, That it also predicts whether you will take memory through death. I va poder prediure si whether you will take memory through death. Si podria portar la memòria a la mort. So here is the aura after death. Aquesta és la aura després de la mort. Here is the number of hours it takes your aura to leave your body at death measured. I aquestes són la quantitat d'hores que la vostra aura triga per marxar del cos. And he measured electrically where it goes after death. I després, electrònicament, va averiguar a on marxava aquesta hora després de la mort. It goes to the place which electrically looks like... Se'n va al lloc on electrònicament looks like a charge compression in the room, the place of power. Se'n va al lloc de més poder, de càrrega electrònica. So in the same way Carlos Castaneda said, well, you must find your place of power in the room. De la mateixa manera que Carlos Castaneda va dir que tendríeu que trobar el lloc de més poder en la vostra habitació. Here's an example. Això és un exemple. This is a place where the sound wave and the electrical wave, you see, would implode in that room, and that creates the sacred place, the place of power. Això és un lloc de poder, que és una coincidència del lloc del so i del lloc d'implosió. This is what architects would call the sweet spot. És un lloc sagrat i és el que els arquitectes anomenen el lloc dolça. But I'm going to show you three ways electrical engineers measure that. I us ensenyaré tres maneres com de tres maneres diferents de com els enginyers electrònics medeixen això. The sacred space. El lloc sagrat. The place of power. El lloc del poder. The place where your spirit goes at death. I el lloc on el vostre espírit goes va després de la mort. Just to give you a flavor for how important that idea is. Per donar-vos una idea de lo important que és això. The Egyptian term for the coherence of your capacitance of your aura was called your ka, which means your boat into the underworld. El terme egipci per aquest fenomen es diu your ka. Your ka. Your ka. No, just ka. Ka. As in Catholic or Catalan. Ka. To translate the term Catalan in Sumerian, for example. Per traduir el terme catalan en sumeri, it means ka is the amount of coherence in your aura. Ka és la quantitat de coherència en la vostra aura. Like Merkaba or Catholic. And ta means the cross point. Ta vol dir el lloc de creuament. Yeah? And the L means the place of phase shift or phase conjugation actually. La L vol dir el lloc de fase de conjugació. As in Elohim. So a Catalan is one whose aura is coherent enough to phase conjugate and make the L translate vorticity actually. It'd be quite literal. Llavors el terme català vol dir afegint les tres significacions català. Voldria dir el lloc on hi ha una coherència de l'àurea que facilita la conjugació de les fases.
To make the phase shift, the L. The trend, you see, when your aura is electrical inertia, it is primarily rotational. Quan l'aura és té aquesta estructura i hi ha una rotació, aquesta coherència, that we measure that inertia and that's called mass. I això es pot medir i es diu mass. However, if the inertia can be translated in vorticity, si la inèrcia es pot traduir en vorticitat, that's the definition of the golden spiral in hydrodynamics. Això és la definició de la espiral àurea in hydrodynamics. En hidrodinàmica. It's called optimized translation of vorticity. Traducció automàtica de transvorticitat. Optimized translation of vorticity. It just means how the energy of the circle gets into a line without getting destroyed. Això vol dir com l'energia de la superfície es passa a un eix per no destruir-se. In physics, that would be equivalent to translating mass to energy. Mass is rotation of the charge, and energy is the charge moving. En física, això podria ser l'equivalent de traduir la energia, la matèria. In physics, translating the inertia of rotation from mass to linear, from rotation to linear inertia, is moving mass to energy. És l'equivalent de moure la massa en energia. Yeah. And so this is effectively what's happening at death. Això és el que passa a la mort. For example, if you look at the sequence of visions that are seen, the geometry you see when you die, there's a map. Aquesta és la geometria que es pot veure quan en el moment de la mort. It's well known. You see a lattice, cobweb, tunnel, and then a spiral, and the pattern repeats. That's what you see when you die. Això són els patrons que es poden veure un després de l'altre en el moment de la mort. These are called the Kluver form constants. Són les formes constants de Kluver. And indeed, what you're seeing is the recursive braid geometry of your DNA. That's what you're seeing electrically. Això és l'equivalent de la geometria del cervell. Del DNA. And your charge envelope is attempting the implosion maneuver to make your charge distributable. Okay. Llavors, el que veiem és la distribució de la càrrega. That's right. You achieve perfect distribution of charge, and that's called heaven, or the planes of Charon. La distribució perfecta de la càrrega és el cel. And Professor Korotkov, again, he measured that. El professor Korotkov va medir això. He followed the Kogi to where the shaman went to make telephone calls to their ancestors. Va seguir el lloc on els xamans feien les trucades amb els ancestres, les trucades telefòniques. You know, there's a tremendous survival value in making phone calls to your ancestors. Hi ha un tema de supervivència en el fet de fer trucades telefòniques als ancestres. This is Professor Korotkov going to make those measures. Això són les mesures del professor Korotkov. And the place that the shaman calls sacred space, el que els xamans anomenen espai sagrat, the place that the architect should get a paycheck for if he can make that space. És el lloc a partir del qual l'arquitecte hauria de cobrar si arriba a trobar el lloc. I'm about to show you why this will define whether your building will cause a seed to germinate. I ara us ensenyaré si el vostre edifici podrà produir una llavors de germinació. And our curriculum states that if your building does not cause a seed to germinate, you definitely should not receive a paycheck as an architect. Per mi, si el vostre edifici no pot crear una llavor que germini, no deuríeu de cobrar. It should be the first thing in the first curriculum, the first day of the architecture class. You plant a small number of seeds. Sí, la primera cosa que us deuríem d'ensenyar és que el primer dia de l'escola és que hauríeu de posar unes llavors. Small number of seeds in a steel cup, an aluminum cup, a wooden cup, a stone cup. En recipients de fusta, de metàl·lics, d'alumini. And in a hemp cup.
Cannabis. Sí, i en... com es diu això? Té un altre nom, no és cannabis. Hemp. És... Chanvre. Chanvre in French. No, té un altre nom en català, això. Hi ha una arquitecta que està fent blogs d'això... cannabis. Canya. So, what your student should do in the first day of their architecture school is observe that the seeds in the steel cup and the aluminum cup, they're going to die. El que tindríeu que veure un estudiant quan està en la primera lesió